Hola, bona tarda. Bé, únicament jo només sóc aquí per donar-vos la benvinguda en nom de la biblioteca. Jo sóc la Laia Ventura, la directora d'aquest equipament. I com sempre és un plaer acollir actes d'entitats del poble, però encara més quan estan vinculades amb joves, que tot sovint els tenim, però no hi som gaire. O sigui, som molt escalfant la cadira, però volem que participeu més a la biblioteca. Vull dir que s'accepten propostes. I això qui em coneix sap que ho dic de debò. D'acord? És a dir, si voleu engegar alguna cosa i creieu que a la biblioteca hi podem ser-hi, doncs veniu i en parlem. Doncs res, després d'aquest intent de convèncer-vos per participar més a la biblioteca, doncs res, desitjar-vos molta sort, que passeu un bon estiu ben merescut després de passar la selectivitat, que jo encara recordo com un gran descans a veure quan la vaig acabar, i ja fa uns quants anys. I res més, felicitar l'organització que com sempre funcionen molt bé, els Premis Joan Monjo, que ja són el segon any que els organitza el Centre d'Estudis Blasenencs, i res més, i que vagi molt bé i sort per l'únic. Senyores directores dels instituts Pere Ribot i Vilatzara, senyors professors i professores d'ambdós centres, senyora directora de la Biblioteca Ernest Lluc, senyor president del Centre Audiovisual i Tecnològic de Vilassar de Mar, senyora presidenta de la Creu Roja de Vilassar de Mar, senyor president del Consell Sènior de Vilassar de Mar, senyor coordinador de l'Associació de Veïns de la Xinesca, senyor cap de la Secció Genealògica del Centre d'Estudis Vilassarencs, senyor Eu de Vilassar de Mar 2013-2014, benvolguts membres del Centre d'Estudis Vilassarencs, estimats alumnes de l'Institut Pere Ribot i de l'Institut Vilatzar, senyors i senyors tots, benvinguts. És per a mi un honor presentar aquesta segona edició dels Premis Joan Monjo a la Recerca Jove en nom de les entitats organitzadores i col·laboradores. En primer lloc, és de rigor excusar la no presència de cap membre de l'equip de govern municipal, atès que, segons ens ha estat comunicat, aquests no han trobat oportuna la participació de cap dels seus membres en aquesta cita. Malgrat aquesta trista realitat, em veig obligat a regraciar públicament la gentilesa de la regidora d'ensenyament, la senyora Débora Jové Santinyà Roca, que ha permès que l'Ajuntament col·laborés en algunes de les qüestions logístiques de l'acte del dia d'avui. Permeteu-me que us recordi breument què és el Centre d'Estudis Vilassarencs i a què es dedica. El Centre d'Estudis Vilassarencs és una entitat privada sense ànim de lucre, amb voluntat pública i que s'autofinança i que no rep cap subvenció pública ni cap mena de suport econòmic per part de l'Ajuntament ni cap altra institució pública. Des de la seva fundació l'any 2006, els seus principals punts d'actuació són la recerca i la divulgació de la història i del patrimoni cultural de Vilassar de Mar, de Vilassar de Dalt, Cabrils, això és el Vilassar històric, i del Maresme en general. A dia d'avui són nombroses les publicacions que ha dut a terme, tant en format llibre com en format revista d'estudis, com també en format documental DVD, organitza visites comentades per fer difusió de la història i del patrimoni històric i cultural de la vila, de les viles, i està obert a tot tipus de col·laboracions amb tota mena d'entitats, sempre que el benefici col·lectiu sigui manifest i d'acord amb el seu esperit fundacional. Pel fet de ser una entitat autofinançada, té plena llibertat de paraula i d'obra, cosa que no moltes entitats poden dir i fer. Pateix els pesars econòmics, així que si ho voleu i podeu, qualsevol col·laboració serà ben agraïda. Deia que és per a mi un plaer presentar aquests premis perquè l'entitat que tinc el goig de presidir ha treballat de forma incansable durant més de 7 mesos per arribar fins on avui dia som. Moltes feines que no sempre es veuen i que gairebé mai s'agraeixen han format part del quehacer diari
de la nostra entitat durant els darrers mesos, havent de bandejar temporalment altres tasques que normalment duem a terme i compaginant amb l'activitat que ens caracteritza en defensa i divulgació del patrimoni vilassarenc i a la que no podem renunciar, atès que som conscients que si nosaltres no ho fem, no ho farà ningú en lloc nostre. Vull en aquest sentit tenir unes paraules de gratitud i d'escalf vers l'eximi senyor Ramon Iglesias Romaguera, president del Centre Audiovisual i Tecnològic i vicepresident del Centre d'Estudis Vilassarencs, que ha estat l'ànima i l'artífex d'aquests premis, tant a l'edició de l'any passat com la d'enguany i també espero la de l'any vinent. També perquè entenem que serviran per esperonar la recerca i a dotar-la del reconeixement que mereixen. Amb aquesta finalitat, esperem que aviat se'ns uneixin altres entitats i institucions de cara a tan alta fita i en benefici de la col·lectivitat. Alguns també ens han demanat per què uns premis anomenats Joan Monjo. Jo us ho explico. Joan Monjo i Pons, nat a Maó i vilassarenc d'adopció, tingué un paper destacat a Vilassar de Mar en els dos axiomes que donen sentit a aquests premis. La docència, en tant que fou el fundador i principal sostenidor del Col·legi Nàutic i Mercantil de Vilassar de Mar, que tenia la seu en l'edifici de regust neoclàssic molt proper on ara ens trobem, el que coneixem com l'Escola Nàutica, i perquè com a enginyer i recercador desenvolupà les entranyes del primer submarí de Narcís Monturiol, l'Ictíneo. Benvinguts, doncs, al patiment dels investigadors. Com va experimentar Joan Monjo, és cert que la recerca a voltes causa patiments. Vosaltres alimenteu l'esperit crític, que és la llavor de la recerca i del progrés. I penseu que sempre hi haurà compatricis vostres que valoren molt la feina que feu, com avui manifesta públicament el Centre d'Estudis Vilassarencs, amb el qual podreu comptar per sempre més. A tots els participants els vull dir que demà ja no hi haurà premis, ni reconeixements, ni flaixos de càmeres, de fotografia, ni enregistraments per la televisió, com avui tenim en aquest saló. Demà tornareu a estar sols amb els vostres polses, davant de les vostres pantalles, estudiant com heu fet fins ara, durant mesos elaborant els vostres treballs de recerca i preparant-vos per la universitat. És en el silenci d'aquesta solitud que fareu créixer el país i el traureu de l'atzucac en el qual es troba i en el que ens hi hem trobat gràcies a la irresponsabilitat política, la ceguesa judicial i l'avarícia especulativa financera. Malauradament, només un de vosaltres s'endurà la insígnia d'argent del Centre d'Estudis Vilassarencs que recorda l'escut modernista que Eduard Ferrés feu el 1899 per decorar la porta de Can Bassa. Per bé que he de dir amb certa tristesa que a la vista dels vostres treballs tots la mereixeríeu. Però la competició també és un valor en si mateix i no només en el món de l'esport, com ens recorda la televisió aquests dies. A tots els que esteu aquí, parents inclosos, i a les generacions que vindran, els pares i els professors, vull dir que esperoneu als alumnes que l'any vinent hi haurà més premis Monjo per reconèixer el treball fins ara gairebé invisible dels nostres instituts. Felicitem-nos per aquest encert d'aquests premis i, com se sol dir, que guanyen millor. Moltes gràcies. Bé, bona tarda, benvolguts, benvolguts membres del jurat, tècnics de Vilassar, participants i assistents. Com molt bé hem dit abans, els Premis Joan Monjo tenen la raó de ser en divulgar i reconèixer la feina que realitzen els joves amb els seus treballs. Com ja ha comentat l'Alexis, el guanyador o guanyadora dels Premis Joan Monjo se li farà entrega de l'insígnia d'argent del Centre d'Estudis Vilassarencs. Aquesta joia reprodueix una adaptació artística de l'arquitecte vilassarenc Eduard Ferrés i Puig, que va fer l'any 1899 sobre l'escut de Vilassar de Mar per dotar de blasó al portal de Can Bassa del carrer Sant Pau. Eduard Ferrés emprà traços clarament modernistes per elaborar aquest escut de forma volgudament artística i que és un element singular dins de la iconografia urbana de Vilassar de Mar. Sobre una forma simètrica i guarnida amb fulles de cant,
destaquen els elements tradicionals de l'heràldica vilassarenca: la vetlla llatina, les tres torres, Montcabré i Goliat amb les quatre barres. Podeu veure aquí doncs, a sota la imatge de la façana de Can Bassa i a dalt doncs, la reproducció que n'hem fet. Amb la seva insígnia d'argent, el Centre d'Estudis Vilassarencs distingeix des de l'any 2013 el mèrit cultural i reconeix aquelles persones o entitats que han fet una tasca en favor de la comunitat o la institució. Cal dir que es produeixen amb edicions limitades, que s'entreguen numerades i que es porta un registre de les persones a les que s'entrega. Com el seu nom indica, l'insigni és de plata, no només la part exterior, sinó tota ella. Molta gent ens ha preguntat com es pot aconseguir, ja que més enllà del seu valor material, és una peça històrica i artística que conté els elements típicament vilassarencs i a més que és obra de l'arquitecte modernista Eduard Farrés. La insígnia d'argent no es pot comprar perquè no està a la venda, ja que vendre, creiem, seria desvirtuar l'objectiu pel qual es va crear. Per tant, el Centre d'Estudis Vilassarencs la regala en forma de reconeixement, tal com he esmentat abans. Tot i així, i degut a l'interès manifestat per molta gent, el Centre d'Estudis Vilassarencs ha decidit fer-ne una versió en coure. D'aquesta manera es manté el valor simbòlic i material de l'insígnia d'argent i alhora satisfà la demanda d'aquelles persones que volen lluir o tenir aquesta petita obra de l'arquitecte modernista. L'insígnia de coure la presentem avui per primera vegada, la rebreu tots els participants i col·laboradors dels premis i la primera entrega pública, amb permís dels assistents, la farà el president del Centre d'Estudis Vilassarencs, a l'hereu de Vilassar de Mar, el senyor Xito Montoya, tot seguit. Sense més, iniciem ara les presentacions. Molta sort. Bona tarda, jo em dic Sara Pujol i soc de l'Institut Vins Vilassara i presento un treball de recerca sobre l'aplicació de la realitat augmentada en l'àmbit de la moda. Per començar, explicaré què és la realitat augmentada, que es basa bàsicament en les tecnologies que permeten la superposició d'informació virtual i real. És a dir, tu a partir d'una imatge o un marcador pots fer que surti una informació creada virtualment. El procediment. Primer el que he fet és crear una seqüència fotogràfica dels maniquís que porten la roba que vull presentar en el meu catàleg de moda. I el que tenia que fer era bàsicament si algú pot venir un moment. Jo em ficava a una distància d'un metre i mig més o menys del maniquí i feia una volta sencera al voltant d'ell fent fotografies i després amb una escala, com podeu veure, em feia una altra volta i per últim una des de dalt. Després feia fotos als retocs, diguéssim. I en total havia de fer entre 45 i 75 fotos. Vale. Per poder crear la imatge, bueno, el maniquí en tres dimensions, vaig utilitzar aquest programa, el 1-2-3 d'ECAD, d'Autodesk, i bueno, llavors creava el programa. Unia les seqüències fotogràfiques, creant una imatge 3D, com podeu observar aquí. I després l'havia de retocar, perquè el programa està en fase de prova i llavors té problemes en unir tota la seqüència fotogràfica. I llavors l'havia d'exportar al Viewer, perquè l'Augmentati està dividit en dues parts, a l'Author i al Viewer. Aquí nosaltres fem la nostra seqüència. Bueno, jo vaig anar-la exportant. Bueno, si ho podem veure, fer una entrevista a la Laura Millarolo, que és una antiga alumna de l'Ins Vilassara. Bueno, i el meu canal, per si vols podes veure, és Sara Pujols Channel. Vale, el resultat és que el vaig obtenir, al principi vaig tenir alguns problemes, perquè com he dit abans, el programa 1-2-3 de CATS està en fase de prova. Llavors, al principi, podia veure unes fotos en 3D em sortien bé i altres en l'Author no em sortien. Però bueno, vaig aconseguir fer 4 de 8 figures, de 8 maniquís, i al final, després de molts intents, vaig aconseguir que sortissin 7 de 8.
Y bueno, y ahora os enseñaré las figuras en tres dimensiones. Como podeu observar, es pot veure el maniquí amb las peces de roba que volem veure totalmente en qualsevol angle. Y así en todas. En las 7 de las 8 peces que vaig aconseguir fer en 3 dimensiones. S'ha de veure una iluminación adecuada para poderla ver correctamente. Bueno, y así las 7 figuras. Y también vaig fer el catàleg, que si voleu el jurat anar mirant, en el qual hi ha la sessió fotogràfica, el procediment de la sessió fotogràfica, els marcadors, en els quals podríem veure la figura en 3 dimensions, i l'entrevista a la dissenyadora. I, bueno, fins aquí el meu treball d'excel·lència. Bé, bona tarda a tothom. En primer lloc, bueno, em presento per qui no em conegueu. Soc en Joan, em presentaré el treball de la setena cara del cub de Rubik i m'agradaria primer de tot donar disculpes perquè he preparat el treball en un altre sistema operatiu i hi ha hagut problemes perquè ho hauria de presentar en PDF, he perdut coses, però bueno, puc ordenar un cub de Rubik i no la meva vida, així que ho sento, soc molt desastre. I res, bueno, abans de res, hi haurà una cosa que faré una miqueta diferent perquè la idea no és presentar el treball directament, sinó que us ensenyaré el programa en el qual m'he centrat. I, bueno, perquè ho veieu, la idea del programa és aquesta, d'acord? El programa no consisteix en res més que aquesta interface, amb la qual tu introdueixes els colors del cub de Rubik barrejat, mesclat, i després ell te la fa. Aquí està la gràcia. Però hi ha un problema, i és que dura bastant de fer el programa, perquè els algoritmes que els he hagut de posar al programa perquè es faci el cub, doncs són molt generals i això significa també que es fa molts moviments per arribar a fer-se del tot. Problema, que no duraré 15 minuts i a més ja veieu que m'enrotllo com una persiana. Llavors, si no li sap greu, m'agradaria que el meu germà m'ajudés un moment, sisplau, que ell sap com funciona la sintaxi del programa, doncs que vagi ell introduint les dades dins de l'ordinador, si algú mateix vols molt mesclar el cub, vostè mateix, si vol. Bueno, el que passa és que ell ho farà des de l'altre ordinador, no fa trampa. Si algú vol vindre a mirar, doncs també, no? Hi ha ganes de participar, avui? Ah, sí, una altra cosa. El programa no resol tot el cub en si. O sigui, ho podria fer, el que passa és que en el seu dia no em va donar temps a acabar d'introduir tots els algoritmes. Llavors, la primera capa, diguéssim, que seria aquesta part d'aquí, de sota del cub, i tota la primera fila, no l'has de fer tu, però és bastant intuïtiva de fer, i la resta, doncs sí que et diu els... Moltes gràcies. La primera, doncs, ell la sap fer intuïtivament, per tant, si voleu anar veient, fes-ho a la vista, que ho vegi tothom. Perdó. Perdoneu, és que l'he ficat en l'encerrona aquesta tarda, no sabia que havia de vindre a fer això, i m'ha ajudat. Sí, moltes gràcies. I res, jo ja continuo aquí, em començo a enrotllar. Perfecte. Bé, doncs, començo fent-vos una miqueta d'introducció al que ve a ser el cub de Rubik. El cub de Rubik és un joguet, un trencaclosques, que es va inventar de la forma més tonta impossible, perquè de fet, ja ho ha fet. No? Sí? Doncs si vols començar. El que farà a continuació... Sí, sí. El que farà a continuació, de fet, ara... Bueno, vols posar-ho, sisplau? Merci.
falten mans. El que faré a continuació serà introduir els colors dins de cada un dels buits que hi ha. És tan fàcil com aquí, per exemple, a la part de dalt, si començaràs per aquesta cara d'aquí, aquí és de color verd, doncs l'única dificultat que té és que s'ha de posar com amb la inicial en anglès. Bé, doncs, el que us anava dient, el cub de Rubik és un joc que el va inventar, bueno, té aquest nom, el senyor aquest és natural de Budapest, però no sé com es pronuncia el nom, per tant li diem professor Rubik o el senyor Rubik, d'acord? Que aquest és el seu invent. Doncs tot va començar doncs, en el seu dia, estava fent classe a la universitat on ell exercia com a professor i la cosa és que en una assignatura havia d'ensenyar als seus alumnes a transmetre doncs, com la tercera, el tercer espai, no? O sigui, la profunditat. I no hi havia forma de posar algun exercici que pogués fer entendre als alumnes quina era la tercera dimensió. Llavors, el tio era un manetes, es va ficar a casa i va començar a desenvolupar doncs, una espècie de trencaclosques o alguna que pogués posar com a deures als seus alumnes. I en un principi, el primer cub de Rubik, que evidentment no es deia així, consistia en una peça com aquesta, però en lloc de tindre bueno, tres cubs per cada cantó, no tenia aquest pis d'aquí, era com si no el tingués i per tant era de 2x3. I tenia l'aspecte com de dominó, ¿vale? Era també com un tret que calostes. A partir d'aquí, el 78, bueno, els membres del jurat de la Fira Internacional de Budapest es van fixar molt en aquest trencaclosques i els hi va agradar, no? I llavors van demanar al senyor Rubik que fes bueno, que fes el cub que coneixem avui en dia, i 2 anys després ja estava rebentat de vendes fins al punt de que bueno, Axon, que va ser l'empresa que la distribuïa, va començar a distribuir-los el 1880 i es van vendre més d'un milió de cubs a Alemanya, només a Alemanya, en un sol any. I de fet no se'n van vendre més, no perquè la gent no els demanés, sinó perquè no arribaven a no donar a l'abast, d'acord? No pots. Aquí és com queda el programa, suposo que almenys el seu jurat ho podreu veure, que està aquí al davant, d'acord? Si s'introdueixen les lletres, amb cada un dels colors de com queda el cub i li dones a llegir, es pinta el cub tal qual és, d'acord? És bastant curiós perquè es van arribar a fer sèries de la televisió només del cub de Rubik, o també s'ha anomenat cub màgic, o inclús també va sortir publicat un article com a portada també del Scientific American, que no és precisament bastant banal a la revista. Bé, doncs, un cop va sortir el cub de Rubik també es va començar a celebrar un campionat, d'acord? En el qual doncs, s'intentaven fer rècords per treure doncs, el temps més baix possible per resoldre aquest trencaclosques. I calma, perquè si no... Doncs el que us estava dient, el que vaig fer primer era intentar centrar-me en la primera cara del cub, que vindria a ser, per exemple, aquesta d'aquí. El que passa és que aquesta no la vaig arribar a escriure perquè diguéssim que és la que ha d'agafar algoritmes més generals i per tant no m'ha donat temps perquè anava sota bastant depressiu. Però el que sí que vaig fer va ser començar a escriure-la i no descarto aquest estiu acabar-la de fer. Si esteu interessats es pot passar el programa i el podeu fer servir. De fet, un cop està feta la primera capa, el que s'intenta fer, el que recullen els algoritmes, és un conjunt de moviments que et fan col·locar aquestes peces correctament, d'acord? Primer el centre que coincideix amb aquestes d'aquí, del color de baix, les del costat, tot seguit aquestes, diguéssim, la creu des d'aquí dalt i finalment doncs, col·locar bé les arestes i orientar-les del tot bé. Tot això és bastant complicat de fer-ho, però m'agradaria ensenyar-vos. Sort a tots i gràcies. A tothom, em dic Anna Moreno i us vinc
atenció a la gent gran. Vaig decidir triar aquest tema ja que vaig veure en aquest tema en primer lloc l'oportunitat de poder sortir al carrer i de poder donar veu a tota la societat i en segon lloc de realitzar un treball de camp realment ampli i interessant, cosa que des del primer moment havia sigut el meu objectiu. La meva hipòtesi inicial abans de començar aquest treball era que la gent gran estava massa medicada, prenia massa fàrmacs i que abusava de la sanitat. Aquesta hipòtesi estava totalment basada en les situacions i en els comentaris que jo des de ben petit havia escoltat. Jo no sabia fins a quin punt tot això era cert i amb aquest treball el que pretenia era corroborar-ho. Abans de res, considerava que era molt important deixar clars tot un seguit de conceptes i de dades. Primer de tot, entendre que nosaltres parlem de sobremedicació com el fet que es produeix quan una persona, ja sigui per voluntat pròpia o per prescripció mèdica, pren més medicació de la necessària. Principalment, hi ha tres situacions en les que es detecten més casos de sobremedicació. El primer seria en el cas de la cefalea, el dolor muscular i el dolor d'esquena. Seguidament trobaríem els refredats, la tos i el dolor de gola. I per finalitzar trobaríem l'estrenyiment, la diarrea i altres trastorns intestinals. Com a dades significatives, s'estima que només un terç de tota la població consulta el metge quan té alguna dolència, que Espanya és el país d'Europa que més fàrmacs consumeix i que cada any a Europa moren 197.000 persones a causa dels efectes adversos dels fàrmacs. La primera part pràctica que vaig realitzar volia conèixer l'opinió d'una persona vinculada al món geriàtric i que em permetés conèixer la relació que ella veu dia a dia i a través del seu treball entre els ancians i els fàrmacs. Per assolir aquest objectiu, vaig entrevistar-me amb Sílvia Lluís Castillo, la subdirectora i treballadora social de la Residència Barcelona. Aquí podeu veure algunes fotografies. I un cop realitzada l'entrevista, es pot concloure que, en primer lloc, totes aquestes conclusions són segons Sílvia. Després ja passaré a les finals, però segons Sílvia, la sobremedicació és un fet real, sense cap justificació possible i que segons ella està causat per les empreses farmacèutiques i per la societat en general. En segon lloc, Sílvia també destacava que alguns dels fàrmacs utilitzats pels ancians es podrien substituir o bé per teràpies alternatives o bé inclús per teràpies psicològiques. Sílvia també em va fer molta referència al fet que les persones grans són persones que pateixen moltes més malalties i que també tenen molta més por a la mort i a l'envelliment de la que realment ens transmeten i que això els fa ser un grup de la societat molt més susceptible a patir sobremedicació. També va concloure que no només els ancians estan sobremedicats, sinó que ell, a través de la seva pròpia experiència, ha comprovat que en molts casos les famílies també ho estan i no en són conscients. I per últim, Sílvia Lluís i Castillo també considera que per acabar amb la sobremedicació seria necessària un ampli treball de conscienciació i una forta reeducació sanitària. Bé. Seguidament vaig realitzar tot un seguit d'enquestes. La primera de les enquestes la vaig fer a 100.000 persones al carrer, triades totalment a l'atzar, i vaig organitzar les conclusions en forma de gràfics. La primera pregunta de l'enquesta era si creia que la gent gran tenia més risc a sobremedicar-se que qualsevol altre grup de la societat. Com podeu observar, un 76% de la societat opinava que sí i un 24% opinava que no. Unit a aquesta pregunta, preguntava a tota la societat per què creia que un ancià podia tenir més risc que un altre grup d'edat a patir sobremedicació. La gran majoria de la societat, gairebé la meitat, un 44%, considerava que un ancià tenia més risc a patir sobremedicació pel fet que tenia més malalties. Altres possibles raons que van sortir van ser la dependència, la impaciència, la falta de control, de memòria, la inconsciència,
la por a la mort, com ja s'ha dit anteriorment, i la poca informació que els pacients tenen dels fàrmacs. La següent pregunta va ser si creia que els ancians abusaven de l'accés que tenen a la sanitat. Aquí sí que la societat no sabia gaire bé què respondre i finalment es va decantar per un no. Seguidament, a la pregunta de si la gent gran coneixia tots els medicaments que prenia, aquí sí que gairebé la totalitat de la societat, un 91%, em va respondre que no. A la pregunta si tots els medicaments que la gent gran prenia eren necessaris, un 70% de la població, també gairebé 3/4, em va respondre que no ho era, que hi havia una part de medicaments que es podien substituir. A la pregunta si la gent gran estava excessivament medicada, també 3/4 em va respondre que sí. I si a l'última pregunta d'aquesta enquesta, de qui tenia la culpa de la societat, gairebé la meitat de la població em va respondre que els metges. També hi havia, es va ensenyar com a possibles culpables els ancians, les empreses i la societat, però la gran majoria els metges. La segona enquesta que vaig realitzar la vaig fer a 14 persones de personal sanitari i en aquest cas el que volia era poder comparar la visió de la societat amb altres persones que realment estan vinculades amb aquest món i que em poden donar una visió més objectiva. La primera de les preguntes va ser si seria capaç de sobremedicar un pacient i un 71% dels metges em va respondre que no ho seria. A la següent pregunta de si la gent gran estava excessivament medicada, un 71% dels metges em va respondre que sí, que creu que la gent gran sí que està sobremedicada. A la mateixa pregunta que havia fet a l'enquesta anterior de per què creu que és així, la majoria del personal sanitari em va respondre que, bueno, aquí hi havia sí, hi va haver també una petita discussió, ja que hi ha dues respostes que estan empatades i les altres dues també. Però les dues principals respostes eren... La demanda excessiva i més enfermetats, també igual que la societat. A la pregunta de qui té la culpa de la sobremedicació, també hi ha dues respostes que s'assimilen bastant, però assenyala com a principal culpable la societat. I a la pregunta de com creu que es podria acabar amb la sobremedicació, la gran majoria del personal sanitari sosté que seria necessària més controls i una bona cultura sanitària. A la pregunta de si la gent gran és més vulnerable a la sobremedicació, gairebé la totalitat, una gran part del personal sanitari va respondre que sí, que eren més vulnerables. Si la gent gran és conscient de tots els fàrmacs que pren, la gran major part em va respondre que no. Si tots els medicaments eren necessaris, també em van respondre que no ho eren. I aquesta pregunta sí que és nova. Els vaig preguntar si creien que en un hospital o en un centre geriàtric hi havia menys risc de patir sobremedicació que a casa seva o a la seva llar. I tots em van respondre que aquí no es pot veure, però sí que me'n recordo, em van respondre, la gran majoria em van respondre que sí que hi havia el mateix risc, això és el 53%, i un 47% em van respondre que en els dos casos hi ha risc també de patir. Destacar que la gent gran són persones que pateixen un deteriorament tant físic com psicològic diari, i que per tant és lògic i coherent que pateixin tot un seguit d'enfermetats que una persona jove no pateix. Hi ha tot un seguit de fàrmacs, no obstant, que sí que es podria substituir o bé per teràpies alternatives o bé per teràpies psicològiques. També una altra conclusió del meu treball seria que
els metges i la societat són assenyalats com els principals causants de la sobremedicació. Remarcar també que no només els ancians estan sobremedicats, sinó que d'alguna manera tota la societat en general hem entrat en un bucle on recorrim amb massa facilitat a la medicació. També considerar que, per acabar amb la sobremedicació, seria necessari una investigació a fons de totes les empreses farmacèutiques i una investigació molt imparcial i una forta reeducació sanitària. Una de les coses que més em va cridar l'atenció en l'entrevista amb Sílvia va ser que ella em comentava que les empreses farmacèutiques tenen contractat a gent que el que fan és anar a tots els metges i sobretot aquells que saben que tenen realment molts pacients i els ofereixen viatges, regals i un munt de coses per vendre aquells fàrmacs que a ells els interessa vendre. I jo crec que això s'ha d'acabar. Per finalitzar, ja com a conclusió més important, la sobremedicació és un problema real, present i que cada cop s'està fent més evident, però que per sort està a les nostres mans canviar-ho. Si tots ens conscienciem de la necessitat de fer un bon ús de la sanitat i es realitzen petits canvis, la sobremedicació disminuiria. Així doncs, es pot concloure que tots som conscients que a la nostra societat hi ha un problema i que aquest problema s'anirà agreujant si no actuem. No obstant, si govern, empreses, metges i societat ens unim i cadascú posem el nostre granet de sorra, la sobremedicació disminuirà. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero que aquest treball us hagi servit per conèixer una mica més i millor la societat en la que vivim. Bona tarda, em dic David Martínez i avui us presentaré el meu treball de recerca. En primer lloc, voldria explicar els motius pels quals vaig escollir aquest tema, que bàsicament són dos. En primer lloc, crec que dels treballs que tenia pensats, aquell era el que m'oferia menys limitacions. I en segon lloc, crec que es tracta d'un tema d'actualitat que ens afecta a tots per igual, perquè la possibilitat de patir una epidèmia realment constitueix una amenaça real i constant. Llavors, primer, introduir una mica d'informació sobre els virus i les seves característiques i el concepte de malaltia emergent, perquè crec que és necessari per entendre el problema que plantejaré més endavant. Un virus es pot definir com un agent microscòpic infecciós de tipus acel·lular que actua parasitant animals, plantes o bacteris. Llavors, els virus actualment es troben a la frontera entre els éssers vius i la matèria inerta, ja que de les tres funcions que duen a terme tots els organismes, doncs els virus únicament es poden reproduir i a més no ho fan de manera autònoma, sinó que necessiten altres cèl·lules vives per envair-ne. Pel que fa a la seva mida, són un milió de vegades més petits que una cèl·lula eucariota, que això equivaldria a posar doncs, un mosquit al camp del Barça, per exemple. Pel que fa a la seva estructura, presenten tres elements principals. El material genètic, que pot ser una o diverses molècules de RNA o DNA, però mai les dues alhora, que contenen la informació genètica. La càpsida, que és un recobriment extern que envolta el genoma víric. Llavors, aquesta càpsida està formada per unes subunitats proteiques anomenades capsomes i depenent de la disposició dels capsomes, doncs, la càpsida pot ser icosaèdrica, helicoidal o complexa. La funció principal de la càpsida és protegir el material genètic. I per últim trobem l'embolcall víric, que no es troba present en tots els virus i està format per fragments de bicapa lipídica procedents de la cèl·lula hoste que el virus envaeix i glicoproteïnes que el propi virus fabrica. La seva funció principal és reconèixer la cèl·lula hoste. Per la metodologia, doncs, vaig elaborar un qüestionari on vaig dividir les qüestions en els següents blocs. Un bloc biomèdic,
que inclou nivell mèdic, epidemiològic i científic, i un bloc socioeconòmic que, on em vaig fixar sobretot en els recursos econòmics destinats a fer front a noves malalties i en el grau de col·laboració entre els diferents nivells territorials. Vaig escollir 5 experts en la matèria per preguntar-los el qüestionari anterior. Tenia un infectòleg, microbiòleg, 2 epidemiòlegs i un viròleg. I per últim, diguéssim, de cada pregunta extreia una conclusió general de les 5 opinions recollides. Aleshores, per saber si estem preparats a nivell mèdic s'han de tenir en compte 3 aspectes: detecció precoç, diagnòstic i intervenció. La detecció precoç és la capacitat de de detectar la malaltia un cop sorgeix i no quan ja constitueix una epidèmia. Llavors, això dependrà una mica de la via que escolleixi el pacient per accedir al sistema de salut. Hi ha 3 possibles vies: els serveis d'urgència hospitalaris, els centres d'atenció del viatger i immigrant, i la via primària, que bàsicament són els ambulatoris. Llavors, a través de les entrevistes em vaig poder veure com en els centres d'atenció del viatger i l'immigrant i els serveis d'urgència hospitalaris la sospita sí que es produirà, però a la via primària hi ha una gran probabilitat de que no es produeixi sospita. Pel que fa al diagnòstic, Catalunya presenta una extensa xarxa de laboratoris que es troben molt ben equipats i a més poden fer un diagnòstic de manera molt ràpida i precisa. I la intervenció és el conjunt d'estratègies que tenen com a objectiu evitar la propagació d'un virus i reduir-ne al màxim la seva incidència. Llavors, aquestes estratègies doncs, queden redactades en uns protocols que són abundants i molt ben detallats. I pel que fa a la infraestructura sanitària, doncs, podem dir que som competents amb la resta d'Europa. A nivell epidemiològic, l'organisme principal de vigilància epidemiològica és l'Agència de Salut Pública de Catalunya, que és qui ho coordina tot, i aleshores hi trobem 8 unitats de vigilància epidemiològica que treballen per aquesta Agència de Salut Pública i que més o menys coincideixen amb les regions sanitàries en què es divideix Catalunya. A nivell científic, quan es dona una alerta, doncs s'estableixen uns laboratoris de referència on s'enviaran les mostres i s'estableixen unes pautes de coordinació entre aquests laboratoris de referència i els centres assistencials. Aleshores, d'aquesta manera, quan arriba un pacient al centre assistencial, doncs, si presenta símptomes relacionats amb algunes de les malalties de declaració obligatòria o presenta una patologia que presumeix de ser infecciosa, doncs avisa la corresponent unitat de vigilància epidemiològica i aquesta enviarà les mostres al laboratori de referència. En el bloc socioeconòmic, pel que fa als recursos econòmics, aquests són abundants quan el patogen ja constitueix un problema de salut greu per la societat, però en canvi aquests són escassos quan, diguéssim, encara no, el patogen no té la incidència, encara es desconeix. Això és bàsicament perquè al polític no li interessa destinar una gran quantitat de recursos a prevenir una malaltia que potser després no té la incidència esperada. En general, el pressupost destinat a salut a Catalunya ha anat disminuint en els últims anys, encara que molt lleugerament. Llavors, els virus no entenen de fronteres. Llavors, aleshores, és molt difícil que un virus, doncs, la seva propagació s'ajusti a les demarcacions territorials establertes. Per això és molt important que la col·laboració entre els diferents nivells territorials sigui bona.
A nivell autonòmic, cada comunitat autònoma té les seves competències pel que fa als temes de salut, sempre i quan respecti les mesures imposades pels nivells superiors. A nivell nacional, quan es dona una alerta en algun lloc d'Espanya, doncs es reuneixen immediatament a Madrid els consellers de salut de cada comunitat autònoma, en l'anomenat Consell Interterritorial, on es coordinaran per implementar les corresponents mesures que siguin necessàries. Llavors, a nivell europeu, fins fa poc, des de fa poc, tenim l'ICDC amb la seva seu a Estocolm, tot i que com que encara és una institució bastant jove, no té gaire potencial. I a nivell mundial està l'Organització Mundial de la Salut, l'OMS, que és una organització molt ben experimentada, que disposa d'una gran quantitat de recursos i pot fer front a qualsevol alerta epidemiològica. Aleshores, les conclusions les he dividit en dos àmbits, diguéssim, aquelles que fan referència a la prevenció i aquelles que fan referència a la intervenció. Pel que fa a la prevenció, hem vist que caldria una revisió de la via primària. Els protocols, en canvi, preventius són abundants i estan ben detallats. El personal sanitari està preparat i molt ben qualificat, però un dels aspectes que van ressaltar els entrevistats és que manca un laboratori específic de salut pública a Catalunya, és a dir, dedicat a investigar els nous virus i la seva possible incidència. I pel que fa als recursos econòmics en prevenció també són bastant limitats. I en intervenció, doncs, tot funciona correctament, o sigui, tecnològicament som competents amb la resta d'Europa, els protocols d'intervenció també són correctes, hi ha una extensa xarxa de laboratoris i la seva coordinació amb els centres assistencials funciona bé, els recursos són abundants i la col·laboració entre els diferents nivells territorials també. Per tant, com a conclusió general, voldria destacar que sí que estem preparats pel que fa a la intervenció, és a dir, podríem controlar una epidèmia en un període de temps relativament curt, però en l'àmbit preventiu són bastant deficients, la qual cosa faria que la probabilitat de patir-ne una augmentés i també la seva incidència. I per últim, aquest treball és centrat en aquelles malalties produïdes per virus, però a grans trets les conclusions també podrien ser aplicables a malalties produïdes per altres tipus de microorganismes. Fins aquí ha estat el meu treball de recerca i si teniu alguna pregunta la respondré. Gràcies. Llavors, diverses maneres d'extreure de RIPI, com podem connectar-nos a ella. Llavors, quines utilitats i programes pot tenir? I llavors, com fer-la servir com a sistema de control? És a dir, com gestionar un circuit elèctric a partir d'aquesta placa. Primer de tot, els objectius. Abans de res, la Raspberry Pi ha sigut una cosa nova per mi quan vaig començar el treball, de manera que el primer que vaig fer va ser començar a investigar com funcionava. El segon objectiu era poder controlar els pins de la Raspberry, que són el que em permetria fer funcionar el circuit elèctric, i per acabar seria muntar una pràctica d'alguna cosa que es pugui fer a través d'aquest circuit. Llavors, la primera problemàtica que vaig trobar va ser la recerca d'informació per internet. Buscant informació a internet sobre la Raspberry, em vaig trobar que hi havia gran diversitat de tutorials, que ja està bé, però el problema és que les fonts i informacions que hi havia als tutorials o a vegades es contradeien o deien maneres de fer-ho diferents. I clar, és un gran allau d'informació per contrastar i clar, n'hi ha que funcionen i n'hi ha que no funcionen. A banda d'això, hi ha moltes informacions que es troben en fòrums, de gent que té els mateixos problemes que jo, que els pregunta en un fòrum i ha de venir algú que en sap més i ho respon. Clar, això, les respostes que solen en aquests fòrums són molt personalitzades al problema que té aquella persona i molts cops no funcionen correctament. Per tant, l'objectiu del treball el vaig canviar una mica per construir un tutorial propi que englobés una mica tot el necessari per fer funcionar les Raspberry Pi correctament i fer-la servir per controlar els circuits. Llavors, què és una Raspberry Pi? La Raspberry Pi és aquesta placa que la tinc aquí,
El feu veure, la seva mida és força petita, concretament 195 mm, i que l'empresa que l'ha fet n'ha fabricat dos models. El seu principal objectiu amb el qual es va fer va ser impulsar la programació en escoles i instituts, bueno, a nivell acadèmic en general, ja que bueno, pel seu preu doncs és molt assequible pels instituts a més a més. Llavors, aquestes són les característiques del model A i el model B de les Raspberries. Podem tenir el preu allà, que el model A són 25 euros i el model B és un significativament més car. El processador és el mateix, la targeta gràfica també, l'opció B, el model B té una mica més de memòria RAM i té un port USB més. L'altra diferència important és que el model B té un connector per connectar amb internet, que podem veure aquí la diferència. El connector aquí ja li falta, aquí hi ha el port d'internet, i aquí té dues USBs i allà només un. Això seria la diferència més significativa, a banda del seu rendiment, que la B té una mica més de memòria RAM. Llavors, aquests serien els components que té el model B. Com ja us he dit, aquí hi ha el port internet per connectar un cable de xarxa, els dos USB, una sortida d'àudio a través de jack, una sortida de vídeo de RCA, els pins GPIO, que són els pins on s'han de connectar els cables per formar els circuits elèctrics, un connector DCI que serveix per connectar algun display, si vam posar que es vegi algunes lletres o uns números. Llavors, a sota hi ha l'entrada de targeta SD, és aquí sota, la targeta SD es posa a sota, aquí no es veu gaire bé. Llavors hi ha el port micro USB, que és l'alimentació de la Raspberry. La corrent de la Raspberry arriba a través d'un cable micro USB. I llavors aquí tenim la sortida HDMI, que bueno, permet sortida d'àudio i vídeo. Llavors, el funcionament bàsic de la Raspberry Pi, és a dir, per fer-la funcionar necessitem una targeta SD on hi hagi un sistema operatiu, tant és el sistema operatiu que hi hagi, però hi ha alguna cosa perquè funcioni. Llavors també hi ha un carregador, bueno, un carregador de mòbil perquè serveix, com que té sortida micro USB, doncs la majoria dels mòbils doncs, serveix per alimentar la Raspberry Pi. Però clar que cal tenir en compte que n'hi ha que no són gaire potents i llavors si en duien gaires coses doncs se'ns apaga la placa. Llavors, evidentment, hi ha el maquinari opcional que són ratolí i teclat perquè clar, nosaltres hem d'interactuar amb la nostra Raspberry Pi i ens falten coses per posar-hi dades, clar, com seria ratolí i teclat, a més d'una pantalla per poder veure les coses. Per aquí, de curiositat, altres sistemes operatius que es poden fer servir. L'OpenELEC i el RAT-BMC es tracten de cintes multimèdia que farien de DVD, vaja. Nosaltres hi endollem, no sé, el nostre USB que tenim les pel·lícules i amb aquest sistema operatiu podem veure amb alta definició aprofitant la sortida HDMI que té. Llavors, aquest és el PIMAME, que és bueno, un sistema operatiu només pensat per jugar a jocs arcade, com a curiositat. Llavors, com accedir a la Raspberry? Primer hi ha l'accés directe, que és el que muntaré ara mateix, que és bàsicament ratolí, teclat, una pantalla o lloc on es vegi i llavors la pròpia Raspberry Pi. Aquí teniu un exemple del muntatge que ara muntaré aquí davant. Clar, quin problema té això? Que si tenim un ordinador molt petit, que és molt pràctic, ara però hem de posar un teclat, un ratolí i tota aquesta parafernàlia per muntar-lo, deixa de ser pràctic, vaja. Bé, doncs, ara se'ns enxerà l'escriptori i això seria com un ordinador normal i corrent, de fet. Llavors, bueno, com ja us he dit, els inconvenients que té això és que no és gens pràctic. Llavors hi ha possibles solucions, algú que s'ha muntat això segueix sent petit, molt pràctic, però bueno, jo no ho recomanaria. Llavors, l'alternativa és l'accés per escriptori remot, que és connectar-nos a través d'un ordinador normal, com per exemple aquest, connectar-nos al nostre Raspberry i utilitzar el teclat de l'ordinador, utilitzar el ratolí de l'ordinador i la seva pantalla també per mirar el que estem fent amb la Raspberry. Hi ha moltes opcions per fer-ho. La primera és fer-ho per xarxa local. Llavors tenim connexió a internet, connectem el nostre ordinador que està connectat a un mòdem i aquest mòdem a la Raspberry. Llavors a través d'un i l'altre podem accedir a la nostra Raspberry. L'altre és a través d'un cable Ethernet directe. O sigui que fem un cable d'internet, com aquest que tinc aquí, i el connecto de la Raspberry a l'ordinador, podem aconseguir veure, aconseguir controlar la Raspberry des de l'ordinador. Tots aquests processos fan exactament el mateix, l'únic que són diversos sistemes. Llavors, aquest sistema amb el cable és molt pràctic perquè només necessita l'ordinador, la Raspberry i el cable. No fa falta cap xarxa, ni cap mòdem, ni que està en cap lloc en concret per fer-ho servir. El problema que té aquest és que llavors la Raspberry no té internet. Perquè l'internet no... Passar-lo des de l'ordinador a la Raspberry és ja molt més complicat. Ara us ensenyo com funciona el cable internet. Tornem a la Raspberry que teníem aquí, obert.
un botó, evidentment, a l'escritori. En canvi, si és programació pura així, executar-ho des d'altres llocs seria potser una mica més complicat. El problema que té això, del Qt Creator que m'he trobat, és que bueno, sí, està basat en C++, i el problema és que hi ha poca informació així en àmbit general. Hi ha gent que fa coses, però el problema és que aplicades a les Raspberry Pi n'hi ha un parell o tres de comptades, que fan una cosa i et donen l'exemple i no justifiquen gaire res per internet. Llavors, aquest és un dels problemes que he volgut solucionar. Jo he fet servir aquest programa, però en el meu tutorial he explicat cada cosa com ho feia perquè la gent que miri el meu tutorial doncs pugui saber com fer-ho d'aquesta manera que la trobo molt pràctica. Aquí heu de mirar com és el que es fan petits programes així pràctiques de, per exemple, com aquest, un semàfor, això es vol fer a tecnologia. Llavors, com es faria això amb el Raspberry Pi? Llavors, he fet un parell de pràctiques com una mica de demostració de com seria el resultat. Aquesta és la simulació d'un pas de vianant amb un polsador. Fem una cosa més humana. Seré ràpid perquè jo soc del jurat i me n'he d'anar. ¿Vale? Però em fa moltíssima il·lusió presentar aquest projecte. La veritat és que és de les coses més boniques que he fet al llarg de la meva vida de profe, perquè aquests crios, tots aquests, tots, fins i tot el més alt, són extraordinaris, eh? Són molt bons. Això, el títol aquest ve d'una frase que vaig sentir una vegada a Montlleu quan parlaven de l'esforç que han de fer els nois que tenen alguna discapacitat. ¿Vale? El treball és, els nostres nois estàndards són nois ordinaris i després hi ha nosaltres que per fer el mateix han de fer molt més esforç. Llavors vam buscar una manera de poder ajudar a un col·lectiu de persones que ho necessiten. Us deixo amb aquestes criatures, són de quart d'ESO, són més petites, que potser no s'expliquen igual que el PSA Oeste, que ho ha fet tan bé, que igual que la cosa d'així, no? Però són molts, és una cosa que ha costat molt de feina, però val la pena. M'han demanat que no volen micro, que volen estar més lliures, vull dir que tancaré la porta, jo no vaig. Ho faran molt bé perquè són el millor que tenim. Que s'acostin el senyor José García Pirt i la senyora Ana Rosa a rebre el diploma d'agraïment de la seva col·laboració en aquesta jornada. Gracias.
cridem ara els 5 finalistes per ordre que han fet la presentació. Joan Zamora, Cèlia Pujol, Carla Moreno, David Martínez i Pol Serra. Excel·lent qualitat. De totes maneres, sí que s'ha de prendre una decisió i, per tant, passo a llegir l'acte del jurat que diu el següent. Cal dir que hi havia el petit problema que teníem, que faltava el membre de jurat al principi, i jo dono fe que quan la Cèlia ha començat l'exposició, la Meravilles ja estava present i per tant no hi ha hagut cap tipus de greuge comparatiu en aquest aspecte. Dit això, l'acte diu: reunits a la Biblioteca Ernest Lluch de Vilassar de Mar el 17 de juny de 2014, els membres del jurat de la segona edició dels Premis Joan Monjo a la Recerca Jove, d'una part i en representació de l'Inspirants Art, la senyora Meravilles García, directora, i el senyor Jesús Arbués, en representació del claustre de professors, de l'altra i en representació de l'Inspira Ribot, la senyora Marta Pons, directora, i el senyor Josep Maria Domingo, en representació del claustre de professors, presidits pel senyor Alexis Serrano, president del Centre d'Estudis Vilassarencs, i el que està en l'acte, el senyor Vigés Romaguera, president del Centre de Biotecnològic de Vilassar de Mar i els efectes secretari d'aquest jurat. Sota els preceptes de tots els articles del reglament dels Premis Joan Monjo, hem acordat per unanimitat atorgar dos accèssits a Pol Serra i Carla Moreno. Formats per dos passis VIP per gentilesa de Event Caps i un sopar per a dues persones per gentilesa del restaurant Atlàntida i un altre per gentilesa del restaurant Can Pan Tomàquet. Que el primer premi a la segona edició dels Premis Joan Monjo a la Recerca Jove, això és la insígnia de la gent del Centre d'Estudis Vilassarencs, sigui per a David Martínez. L'entrega de l'insígnia d'argent del Centre d'Estudis Vilassarencs a David Martínez i una tablet de 10 polzades per gentilesa d'Infoconsult 2000 i dos passis VIP per gentilesa de Event Cars. Ja
analitzem aquest esdeveniment amb una fotografia de grup. Donem per closa la segona edició dels Premis Joan Monjo a la Recerca Jove, tot esperant retrobar-vos l'any vinent a la tercera edició. Bona nit i moltes gràcies.